L'IPC del mes d'agost s'incrementa amb 5 dècimes tant a Catalunya com al conjunt de l'Estat. Això vol dir que és més car comprar i consumir els béns bàsics i, per tant, que les persones que ja estan patint la crisi amb totes les retallades, doncs encara es veuran agreujat més la seva situació per aquest increment de preus. Val a dir que a Catalunya tenim 5 dècimes més de preus que el conjunt de l'Estat, amb un 3,1 de l'IPC, i això és degut fonamentalment a l'increment de l'euro per recepta, que fa que aquí paguem molt més també per la sanitat a Catalunya. És evident que cal posar control als preus, sobretot dels serveis bàsics, i resoldre la dependència del petroli. Però, a més, cal que acabin aquestes polítiques de retallades que cada vegada ens posen en més dificultats a la majoria de la població d'aquest país.